1.200 milions d'euros és la infrafinanciació que rep el País Valencià. En aquesta quantitat és impossible que qualsevol autonomia puga atendre les necessitats socials, culturals i educatives del territori. És per això que demanem un nou model de finançament, és per això que demanem el reconeixement del deute històric amb el País Valencià, és per això que demanem un nou model d'estat federal.